Hola, bona nit. S'imaginen que fos possible pels consumidors modificar el seu gust el que volen comprar? Les empreses tenen cada cop més clar que hi ha una gran quantitat de clients actius, capaços d'imaginar nous usos pels productes. Són els anomenats prosumidors, una barreja de consumidors i productors que ja s'han convertit en una font inesgotable i gratuïta d'idees innovadores per a aquelles companyies que en saben treure profit. Hola, buenos días. Bienvenidos a todos a la primera Hispabric l'Ànec Blau. Para nosotros es un placer que estéis todos aquí y ver que la comunidad Lego en España va creciendo y cada día es más importante. És la primera vegada que els fans adults de Lego d'Espanya organitzen una trobada. Venen de tota la península, també de Portugal. No són uns clients qualsevol. La majoria són el que s'anomena prosumidors, una paraula que prové d'unir dos conceptes, el de consumidor i el de productor. Es tracta de clients especialment actius, que coneixen tan bé el producte, que els agrada tant, que són capaços de modificar-lo i donar-li utilitats, que ni tan sols el fabricant hauria imaginat mai. Este viene incluso con el servicio dentro, con el baño. Es un retrete directamente de obra. Qué bueno. Es de set, o sea, no es ningún diseño mío. Pero está súper curioso, macho. Sí, sí. Y luego incluso los vestuarios vienen detallados. Qué bueno. Tothom està pendent de posar a punt les seves creacions. Una de les raons és que un membre de Lego ha vingut a donar suport a l'acte. La companyia danesa ha estat una de les primeres a detectar el fenomen dels prosumidors, a escoltar-los i a beneficiar-se de la creativitat i les idees d'aquests clients entusiastes. Això va començar principalment als Estats Units. La gent d'allà va començar a organitzar events, clubs i coses així. Llavors el moviment va arribar a Europa i la gent va començar a sentir que hi havia alguna cosa més enllà de Lego. Tothom sentia que era l'única persona adulta al món que jugava amb peces de Lego. I llavors es van trobar els uns als altres, en events o a internet. Ja ho saps, això comença realment quan apareix internet. Llavors va molt de pressa. En un primer moment, la companyia Lego no va reconèixer realment aquesta gent perquè estaven molt tancats, no estaven interessats a treure profit de fora. El suport de Lego cap a aquests clients no és només presencial. A través d'un representant o ambaixador dels fans que tenen a cada país i d'internet, Lego està en contacte permanent amb ells. Aquests consumidors intel·ligents s'han convertit per la companyia en una font d'idees i d'innovació fins al punt que alguns privilegiats són convidats a la seu de la companyia, a Billund, Dinamarca, per treballar frec a frec amb els dissenyadors en l'elaboració de nous prototips. És a través d'actes com aquests o d'internet que la companyia detecta els millors talents. És molt bo que Jan Beyer ens visiti perquè això significa que la companyia sap que existim, que som aquí i que ens donarà suport. Sí, jo he estat convidat a un projecte secret de Lego. No en puc dir res més, només que veurà la llum el 2008. És un somni, és genial. Nosaltres adorem les construccions, per això les fem. I ser convidat per fer allò que més t'agrada, no hi ha res millor que això. Nosaltres no volem decebre la gent ni robar-los les idees o coses per l'estil. Així que necessitem ser molt francs amb la gent i dir-los: ens sembla molt interessant això que fas. Estàs interessat a venir a una sessió de treball? Llavors, si aquesta persona ve, si accepta, ha de firmar un document en què accepta i es compromet a no revelar els nous dissenys en què es treballaran aquestes sessions. I a més, que cedeix les idees que ha tingut. I si no vol fer, està bé. Si no vol firmar, està bé. Però, evidentment, no el podem convidar a una sessió de treball ni podem cooperar amb ell. Però generalment funciona molt bé. És molt interessant com la gent s'apassiona per les coses més diverses i cada un té la seva pròpia passió. Antonella Brotlla és experta en noves tendències i ha estudiat molt el fenomen d'aquests prosumidors que estan desdibuixant la barrera que fins ara separava el consumidor del productor i que han trobat a internet la millor manera d'agrupar-se i retroalimentar-se. Luego hay otro caso también en alimentación, que es el caso de estos potitos de aquí, que
pertenecen a una compañía internacional que se llama Nutricia. Y la cosa interesante de estos potitos es que las recetas de estos potitos vienen de las madres. Madres particulares que las han experimentado en sus propios bebés. Y la cosa también interesante, emotivamente muy implicante, es que la compañía ha decidido premiar a las madres poniendo su foto en particular en la etiqueta de este potito. El prosumer también se implica en hacer anuncios, me tomo la marca en mis manos y no necesito que un intermediario me diga lo que mi marca tiene que comunicar, porque yo me la sé, la conozco tan a fondo. Y hay ejemplos magníficos de iPod, por ejemplo, que despierta interés a niveles amplísimos. Y hay un maestro de escuela en Estados Unidos que ha creado una película para el iPod Nano maravillosa que podría ponerse en el aire. Alguns d'aquests anuncis amateurs penjats a internet publiciten fins i tot productes que ni tan sols existeixen, com aquest ordinador d'Apple, amb pantalla suposadament tàctil, com la de l'iPod de la mateixa companyia. Idees que l'empresa pot convertir o no en realitat, però sovint les preferències d'aquests prosumidors s'acaben estenent a la resta del mercat. Són generadors de tendències. Tot plegat, un motor d'innovació prou potent perquè alguns països hagin començat a potenciar-lo creant laboratoris específics. És el cas de Dinamarca. Ara bé, trencar el mur amb el client no serà suficient en el futur. La empresa que va bien es la que es capaz de verse en un universo integrado y por lo tanto abre sus puertas, pero todas ellas, no solo la puerta al consumidor listo y no listo, sino al proveedor, para inventarse con el proveedor sistemas de trabajo, de diseño y de producción conjunta muchísimo más rentables, muchísimo más eficaces, muchísimo más inteligentes. Y por lo tanto, fuera la barrera con el cliente, fuera la barrera con el proveedor e incluso yo diría fuera la barrera con el competidor. Al centre D+D de Telefònica han començat a treure, de moment, la barrera amb el client. Aquí treballen per crear nous serveis d'internet pel portal Terra, i el fenomen dels prosumidors no se'ls escapa. La meva opinió és que això és una tendència de que tenim molt més en compte l'usuari i respectar-lo molt més i superar el paradigma de jo estic aquí, és a dir, és canviar el paradigma de l'oferta pel paradigma de la demanda. O sigui, fins ara és jo tinc això, ho compres, vale, i si no ho compres, pues, ja em barallaré amb la meva competència perquè ho compris en preu, el paradigma de dir jo és que vull això, l'usuari diu vull això i tu has d'estar el més a prop possible d'ell per saber de la manera més ràpida possible de què vol allò. I si cal canviar els teus processos, i si cal canviar el teu model de negoci, però has d'estar a prop de l'usuari. Ja s'ha acabat, o sigui, és una democratització del consum. 3, 2, 1, bienvenidos a la Campus Party! La Campus Party és una trobada d'aficionats a la informàtica que anualment té lloc a València. Telefònica ha firmat un contracte amb els organitzadors per tal que aquesta comunitat es converteixi en tastadora dels nous productes que llencin al mercat. Però a més, estan oberts a rebre noves idees de negoci que Telefònica els ajudaria a tirar endavant. Al mateix temps, aquest grup suposa una excel·lent manera de captar talent. Encara no està definit de quina manera es compensarà aquesta col·laboració. El cert, però, és que els diners no són un al·licient per a aquests prosumidors. Ara, amb l'era de la informació, és el que es diu l'ètica hacker, que el que fa és que la gent fa les coses per passió i perquè li agrada fer-les, no per cultura del treball o per treballar per treballar, sinó perquè s'apassiona per el que fa. Les empreses que guanyaran seran les que més s'apropin a l'usuari, que més, no que s'apropin, sinó que estiguin al costat d'ells a l'hora de fer les coses, que els respectin més. No hi ha més enllà de la imatge, sinó de fer les coses realment que els productes que treguin siguin perquè els han copensat amb ells. Perquè és que és com la pròpia definició del terme ho diu. O sigui, quan tu fas alguna cosa amb l'altra persona, l'altra persona el comprarà perquè és que l'ha fet ell. Lego se'n va donar ja fa uns anys gràcies a aquests robots anomenats Minstroms. Al cap de poc temps de sortir al mercat, un grup de pirates informàtics va aconseguir publicar a internet instruccions per poder-los reprogramar. Lego va estar a punt de portar aquesta gent als tribunals, però va decidir donar la volta a la situació i escoltar-los.
La següent versió del robot va sortir al mercat amb el codi obert. Quatre autèntics fans van viatjar a la seu de Lego, a Dinamarca, sense cobrar res per ajudar a dissenyar-lo. Per ells, ser allà era més del que podien imaginar. Per la companyia, suposava beneficiar-se d'I+D de forma gratuïta. Ara han traslladat la idea a la resta del negoci. A internet, Lego Factory permet que cadascú es creï la seva pròpia construcció. Després s'envia el disseny a la central i si s'està d'acord amb el preu de venda, s'encarrega. Hi ha la possibilitat de deixar l'obra penjada a una galeria perquè altres clients puguin comprar-la també. Lego guanya així una plantilla de creatius enorme, estalvia temps i recursos perquè fer tots aquests projectes seria molt costós i alhora guanya uns clients satisfets. Qui sap si en el futur seran els consumidors els que dissenyaran el seu propi vehicle o els ciutadans els que decidiran sobre el mobiliari de la seva ciutat. El que sembla clar és que el consumidor serà cada cop més actiu i participatiu i que els productes que li despertaran més interès seran aquells que li permetin innovar i desenvolupar la seva creativitat.